La Comissió Territorial d'Urbanisme de l'àmbit metropolità de Barcelona ha donat llum verda, finalment, a l'aprovació definitiva de la modificació del PGM al Parc del Bosc de Volpelleres. Durant els darrers dies, aquesta aprovació s'havia posat en entredit després de la filtració d'un informe desfavorable de l'Oficina Territorial d'Acció i Avaluació Ambiental de Barcelona. És una decisió que pren aquesta comissió d'urbanisme, aquesta comissió territorial d'urbanisme, i que per tant era imprescindible arribar al que va passar ahir per poder avui continuar. Hi ha moltes famílies d'aquesta ciutat que viuen pendents d'aquesta situació, molts nens i nenes, perquè l'escola a la mirada ja existeix, per tant doncs, no és un objectiu de futur, sinó que és una necessitat de present, i és per totes aquestes raons que per nosaltres és aquesta prioritat. L'Associació en Defensa i Estudi de la Natura, ADENC, i SOS Bosc Volpelleres porten mesos reclamant una nova ubicació per al nou edifici de l'Escola La Mirada, però des de l'Ajuntament asseguren que no hi ha cap alternativa viable a aquesta ubicació. Tots els equipaments previstos en aquest nou barri, en aquest nou creixement que ha significat Volpelleres Oest, tots estan afectats dins les franges de protecció, ja siguin d'autopista o de ferrocarril. Excepte l'espai aquest on ara estem fent la proposta de l'escola. Aquest tràmit urbanístic permetrà construir el nou edifici de l'Escola La Mirada en aquest espai de la ciutat. L'aprovació per part de la Comissió Territorial d'Urbanisme de l'àmbit metropolità de Barcelona és un tràmit més cap a la construcció de la nova escola. Ara l'informe es traslladarà a la Comissió d'Urbanisme de Catalunya per tal de certificar definitivament aquest tràmit. Està previst que el projecte executiu ja estigui enllestit d'aquí un parell de mesos i posteriorment s'iniciarà el procés de licitació per adjudicar les obres, que podrien començar aproximadament en un any, en el primer trimestre del 2022. La previsió és que l'escola entri en funcionament tal com ja s'havia anunciat durant el curs 2023-2024. Es preveu que l'edifici es projecti amb criteris de sostenibilitat i serà el màxim d'autosuficient possible. A més, estarà en una zona ben comunicada amb transport públic i disposarà des del primer moment d'un camí escolar segur amb carril bici.